ni una menys, i sempre organitzades. Amb organització és com creixen les coses. Fent les coses des de la base, des de baix, entre tots i totes. La trencada de Mona va ser una locura de fa uns anys, amb en Fide, que un dia vam dir, i si fem una Mona i la trenquem i la repartim per tots i totes, com si fos una falla valenciana. I la locura, 11 anys després, ha sigut més gran encara. Si aquesta Mona ha anat creixent, és perquè vosaltres heu fet que creixés. Jo no he fet res. Vosaltres, any rere any, heu comprat, heu col·laborat, heu ajudat d'una manera o altra, i per això la trencada de Mona cada any és més gran. I cada any som més persones que ens reunim a la plaça i que compartim aquest moment. Aquesta és la manera de fer les coses, tal i com l'entenc jo. Per què dic això? Dic això perquè una manera de créixer, una manera d'avançar, és de forma compartida. Això no seria possible sense en Miquel i l'Enric, que m'han ajudat a dintre l'obrador a construir el xucli. Això no seria possible sense l'Ares, sense la Isata, sense la Laura i tot l'equip de persones del Cacau que m'han ajudat. Això no seria possible sense l'Associació de Veïns i Propietaris del Nucli Antic, sense la col·laboració de la Greda, de l'Ateneu Malapetja, del Pic Fit. Tots aquests col·lectius i entitats ens han ajudat a que la trencada de la Mona cada any sigui més gran. I qui més ens ha ajudat i qui més m'emociona i m'impacta aquest any de portar-los aquí? És la Fanoc. Els pares i les mares de nens i nenes que rebien tractament oncològic fa 30 anys van decidir organitzar-se, i amb organització i treball han aconseguit un col·lectiu que ens ha acollit a nosaltres, que ha acollit a altres famílies olotines, que ara mateix estan a Barcelona, a la casa dels Xuclis, fent tractament, tirant endavant la seva família i la seva vida. Així és com es fan les coses. La Rosa, la Gina, en David, la Maite, infinitat de persones que han vingut. Totes aquestes persones estan col·laborant i treballant conjuntament amb els hospitals de referència que tenim en aquest país, un hospital concertat que es diu Sant Joan de Déu i un hospital públic que es diu Vall d'Hebron. Aquests dos hospitals de referència estan curant els nostres fills i filles. Aquests dos hospitals de referència estan curant el càncer de moltes criatures i de molts adults. Només amb l'organització, la col·laboració, es pot tirar endavant. Gràcies a la Fanoc, nosaltres vam ser acollits i vam tirar endavant en Naum. Gràcies a la Fanoc. Gràcies a la Fanoc, estem avui aquí. Gràcies a la Fanoc i a la Casa dels Xuclis. Si fa 2 anys se'ns negaven els ulls, parlant de la Fanoc i parlant dels que ens acompanyen des d'altres espais, d'en Pep, la Joana, d'aquells que ja no hi són però que ens acompanyen, aquí, aquí són, aquí i aquí. Avui ens acompanyen la Rosa, en David, en Narcís, la Gina. Un fort aplaudiment, que aquests sí que són padrins. Aquests són els meus padrins, també. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a tots i a totes, olotins i olotines. I com no, nosaltres pertanyem a la Fanoc, som l'Associació de Familiars i Amics i Nens Oncològics de Catalunya, en el qual nosaltres gestionem el que és la Casa dels Xuclis, és una casa d'acollida de curta durada per totes les famílies que viuen fora de la província de Barcelona i tenen un infant o un adolescent malalt de càncer i que tenen de dir, com ha dit en Lluís, fer tractament als hospitals de referència. Nosaltres el que intentem aconseguir és acompanyar, estar al costat. Són famílies que han patit una cosa similar.
Per tant, avui per nosaltres és molt especial estar aquí. És molt especial haver estat convidats per la família Riera, per Lluís, per a Laura i per al Nahum. Molt, de veritat. Per tant, jo vull un fort aplaudiment per tots vosaltres, per ells. Taulot Tremoli, sisplau. Moltes gràcies. Gràcies, de veritat.